Al llarg del temps, a Montgat s'han succeït festes, tradicions i activitats que responien a una manera de veure el món i de relacionar-se amb els veïns. Algunes d'aquestes festes han desaparegut i d'altres han evolucionat per adaptar-se a la sensibilitat de cada època. Sí que la tradició és la tradició i es procurava mantenir. Almenys a casa meva es mantenia. Ens ho passàvem molt bé, molt, molt, molt bé. La festa major l'esperàvem amb candeletes. La cultura i les activitats socials han estat sovint condicionades pels corrents de pensament imperants. Així doncs, la guerra va suposar una frontissa entre dues maneres oposades de veure el món. Enfront de la imposició de l'autoritat i el dogma, la República va incidir sobre la importància de la raó i de l'accés universal a la cultura. L'any 31 va ser l'any que es va proclamar la República. Un tal doctor Rofes, el primer president de l'entitat de la Biblioteca Popular, que van fundar conjuntament amb un tal senyor Mateos i un grup de persones. I això era un centre de cultura. També s'hi van afegir aspectes esportius, però sobretot de cultura d'ensenyament. Allà es feien conferències. En aquell temps feien conferències. Bueno, escolta, algo sensacional. Ja es parlava de sexe, quan en aquell temps parlar de sexe era un pecat immoral. Pensa que l'any 31 aquí encara hi havia molts analfabets. I aquí es va crear aquesta biblioteca per ensenyar a llegir i a escriure a molta part de la població. El 1934 va fer una convocatòria per ensenyar als joves que treballaven llengua, geografia, matemàtiques, física, química, de dues facetes al curs. Vol dir que hi havia una inquietud, una gran inquietud, d'aprofitar aquest caudal humà inagotable que pot arribar a ser la gent quan es prepara. Durant els anys 30, la societat es va polaritzar en funció de la ideologia. A Montgat, partidaris de les dretes i de les esquerres organitzen actes i festes per separat i sovint dins d'un clima de competència. Me'n recordo haver vist 2 envelats a la platja de Montgat, perquè també hi participaven els partits. Ara jo ja li parlo de ser molt petita. Parla llavors de dretes i esquerres, que n'hi havia 2 envelats, que jo no ho conec, això, La guerra va acabar amb la dinàmica cultural generada durant la República i amb qualsevol activitat festiva. El temps que hi va haver-hi la guerra aquí, de festes no n'hi va haver cap. Cap ni una. Jo era molt jovenet, molt petitó, i de festes jo no en recordo pas cap. Un cop acabat el conflicte armat, es recuperen els valors religiosos que havien estat qüestionats durant l'etapa anterior, i la Falange s'imposa com a referent del comportament social, especialment entre els més joves. Jo a la meva època, com que era l'època de la dictadura, jo el que puc dir, amb tot hi intervenia l'Església, o sigui, el capellà, l'alcalde, el metge i el mestre. La defensa estricta de la moral cristiana que fa l'Església condiciona les festes, l'activitat social de després de la guerra i fins i tot els límits en la manera de vestir. Ja inclús la gent que ja es anava a banyar no podia pujar dalt de la via amb els lips o ni en traje de bany. Que hi havia un, no el vull anomenar, que aquest es cuidava i li fotia 2 pessetes damunt i pujava amb els slips o amb el traje de bany allà.
Què li sembla, la dictadura d'en Franco? L'escola va canviar el mètode i els continguts, i les classes s'havien d'impartir totes en castellà. Hi havia una municipal que estava tocant a l'estació de Montsolís, i aquí també n'hi havia una altra, en la part d'aquí, que era Doña Medea. Ella era una gran defensora del català i ens explicava les classes en català. Era mixta fins que els nens feien la primera comunió. Quan els nens feien la primera comunió, llavors ja passaven a escola de nens. Dins del calendari festiu de Montgat predominaven les festes de caràcter religiós. Per la seva forta càrrega simbòlica i espiritual, el Nadal era una de les celebracions litúrgiques més importants de l'any i una data que propiciava el retrobament familiar i l'elaboració d'àpats especials. En família. Preparant el dinar, no? Que era una solemnitat. Per Nadal es feia el gran dinar, era la gran festa de l'any. L'escudella, que no faltés, l'escudella, la carn d'olla, era el plat senyer de les festes de Nadal. Una escudella ben feta, i llavors a darrere el pollastre rostit. I recordo que la meva mare feia un pollastre i uns capons que t'hi llapaves els dits. Mai més els he menjat, i que no em senti la meva dona. Has de pensar que a casa, tot i criant el bestiar, la carn, per exemple, de pollastre, la vèiem per Nadal, per la festa major, per poca cosa, i poder menjar els torrons després, era una alegria per nosaltres tremenda. I els torrons i el xampany, per descomptat, en mesura, perquè llavors no anaves gras de diner, però sí que la tradició és la tradició i es procurava mantenir. A moltes cases de Montgat també se celebrava el popular cagatió. Un tros de fusta o una branca no es feia el tió amb les 4 potes i la barretina com se fa ara. Tapaves amb un sac i posat de cadira a cadira i tu allà, caga, tió, vinga, cop de massa. I el pare o el germà més gran que ja sabia el que era, per sota el sac s'ho treien d'aquí la pitrera i tiraven o xocolata, nissos i una taula de torrons i tot això. Un parell de coses i estaven més que contents. La nit de Reis era una de les més esperades de tot l'any, sobretot pels infants. El dia abans posava un esclop o una sabata amb un tros de pa, un pot amb aigua, un got, el que fos, allà al balcó. Recordo que els pares es cridaven el dia de Reis al matí, va, que ha passat els Reis, correu! I tots ens anàvem, els meus germans, corrents cap al terrat, a mirar el cova, aviam què ens havien deixat els Reis, escolta, amb una il·lusió, que et deixaven 4 coses i estaves més content que unes Pasques. O una rotllana, o una pilota, o un plumier. O bé uns pantalons amb tirants, o uns mitjons, o unes espardenyes. Una troca de llana per fer-te un jersei, una troca de llana, uns mitjons i un joguet, poca cosa, pocs joguets hi havia. Aquí d'allò un cavall de costó més gran que hi pujaves, i que llavors amb un cosí meu, sap què fèiem? El rentàvem, perquè vèiem que els cavalls de la sorra els banyaven i nosaltres agafem el cavall aquell i el fotem dintre els safrets. Llavors el vam penjar allà i se'ns va desfer tot. Si alguna vegada hi havia hagut algú que tenia una pilota que els reis havien portat de goma, aquell era el rei del poble. A mi, quan me'n van portar una pilota de cuina de futbol, va ser allò al Nova Mas. Aquests els anaven al darrere a dir, tu, deixem jugar, perquè... I ens deixava jugar. Anem al camp d'herba a jugar a futbol. Vinga, tota la pandilla a jugar a futbol. En temps de penúries econòmiques, sobretot els primers anys de postguerra, cada família celebrava aquesta festa en la mesura de les seves possibilitats. Però l'organització d'actes públics, com la cavalcada de Reis, no es va començar a fer fins a finals dels anys 50. No, res, de Reis no em vaig veure mai, jo. Els anava a esperar cada any, però no els vaig veure mai. Feina hi havia per posar el plat a taula. Va estar molts anys
que la misèria, diguem, de l'Ajuntament o del país, en pobles petits, no donava per fer res. El que sí recordo és que un any el Carboner es va pintar de rei negre, es va engiponar amb tot el que bonament duria trobar, es va muntar en el cavall amb els seus arnesos i es va començar a passejar pel poble amb una alegria de tothom. Allò va ser com imagina't, el Carboner, que el va reconèixer, no?, els grans, per descomptat, però els nanos vam veure allò i jo almenys, el rei, vam sortir a fora al carrer i ens vam quedar, escolta'm, enlluernats de veure els reis. Després ja es va continuar, el jovent de Montgat, d'alguna manera, es van afanyar perquè hi hagués cavalcada. La realització de jocs en grup, sobretot d'habilitat, eren els més practicats pels nens i nenes. Jugàvem a Flèndid, es dibuixaven uns quadrats a terra, amb uns trossos de pedra, els havies d'anar empenyant amb el peu i anar seguint, a cop de peu, totes les numeracions. Jugàvem a cromos. Jugàvem a cartons, a les capses de missos, allà amb el vell jugàvem a cartons. Jugàvem a la baldufa. Érem uns artistes fent ballar la baldufa i fent-la córrer. A la platja també jugàvem molt, a fer voltaretes, fer tombarelles. Com que no es disposava de massa recursos, sovint la imaginació i la traça afavorien la creació de jocs diversos i de joguines fetes a casa. Els feia jo, els joguets. Em feia els patinets aquests amb coixinets que anàvem cap a la carretera de l'Ella, allà a la Font de Serra, i ens llançàvem de dalt a vall, que s'escalfaven de mala manera i moltes vegades el que fèiem era fer-nos pipí per refredar-los. Quan hi havia hagut una rierada i hi havia aigua, quedàvem basses i jugàvem amb barcos fets de... Saps la sípia, la sèpia que té, quan treus la sèpia treu allò blanc? Allò era el barco, perquè no hi havia mitjans per fer res més. I els pinyols del barcoc, amb una paret que hi havia arrebossada, es passaven per la paret aquesta fins que quedaven afinats i llavors hi fèiem un forat i eren com anells. Jugàvem amb això. Agafàvem una rulla d'allò de rodes de bicicleta, si no logràvem alguna por ahí, li traiem tots els ratxos i fèiem anar amb un ferro, fèiem anar a la rutlla. I amb aquelles rutlles érem capaços d'anar fins a Masnou i tornar corrents pel costat de la carretera i passar pel poble anant amb rutlles, sí. Vam a robar matllons, si era el temps del raïm, el raïm. Vam robar matllons perquè teníem gana. Esclar, mira. I veies un matlló penjat i deies un dia... Sí. I vigilar que no hi hagués el pagès per allà perquè ens empaitaven sempre. Agafàvem un cordillet molt prim i el lligàvem a la porta, en el picaporta. Llavors ens amagàvem i estiràvem. Cruc, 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 fins que sortia la persona, tu trencaves el fil i ell no veia ningú, oi? Agafàvem el tramvia per anar a escola a Badalona, en el cobrador del tramvia, perquè hi havia conductor de cobrador, més una vegada li havien baixat els pantalons. I jo me'n recordo que anàvem a fer organitzades, batalles, amb canyes entre Montgat de Baix i Montgat de Dalt, perquè hi havia com una espècie de pique entre el Montgat de Baix i Montgat de Dalt, no? Hasta guerres de pedres havien fet. Sí. Els de dalt contra els de baix. I després els de dalt i els de baix contra els del carrer Manresà. Les festes dedicades als sants omplien bona part del calendari festiu de tot l'any. Al gener se celebraven els 3 tombs, festa dedicada a Sant Antoni Abat, protector dels animals domèstics i de càrrega.
Perquè aquí has de pensar que tots els ports d'aquí, de lo que era Can Barrau i Gallard, tot es feia amb cavalls i carros. Doncs tot això, quan arribava el dia de Sant Antoni, van ir els animals, no? Cavalls i matxos i burros, i en fi, tot. N'hi havia que portaven gallines, també, i algun porc. Jo havia vist algun porc, també. Hi havia el Basté, i era el que es cuidava, era un home molt popular. Els guarniments i... I era el que ja portava el carret amb els borregos, que els beneïen després de l'ofici i es feia molta festa. I llavors, a la tarda, aquí al Cinevalls, havien fet ball. El ball dels carreters, que ja no m'hi deixaven anar. Tot i les reticències que pel seu caràcter pagà generava el Carnestoltes entre les autoritats del règim franquista i alguns sectors de l'Església, a Montgat es va tornar a celebrar, passada la guerra, amb força seguiment popular. I una cosa molt típica d'aquest poble, uns balls que en deien el ball de Geps, que això era molt divertit, perquè això era els 3 dies abans, com que dimecres de Cendra, doncs dilluns i dimarts es feien els 2 dies ball de Geps, que era el que diu la paraula, Geps, disfressar-se però de pallasso, dels homes de dona, les dones d'home, de fantasmes, de cosa grotesca, I al vespre ja anàvem per les cases a trucar, amb la carota, saps? I un anava de japerut, l'altre coix, l'altre portava una muleta. I llavors es feia el ball a la sala. I no sabies qui era un ni qui era l'altre. Doncs mira, perquè no ens coneixessin, per exemple, jo li deixava una cosa amb una altra i l'altra em deixava coses a mi, no? Amb pits, amb culs, amb robes, sortien tots els armaris de les iaies, les robes antigues, les fandilles, els rafajos. Les carotes, com més lletges eren, millor, que fessin por a la gent, no? Però feies el ball aquell i la gràcia estava en descobrir qui era qui, perquè no... Hi havia gent que en tenien molta traça de disfressar-se de Geps. De vegades amb el caminar deies, cony, aquest em sembla que és fulano. Caminar, no podies caminar al teu caminar, al teu aire, sinó que o anaves cos o caminaves així perquè no et coneixessin. I per parlar, et parlaves allò... Disfrutàvem molt, la veritat, és una cosa que jo m'ho passava molt bé. I aleshores hi vivia una parella de guàrdia civil que totes les persones, almenys feien la vista grossa, però si no tots, a molts, quan entraven els hi feien destapar a veure qui eren, no? Que tothom es disfressava, però perquè no el coneguessin. Però la Guàrdia Civil estava a la porta i quan entraves et feia dir qui eres. Si no, no entraves. O et portava cap al quartelillo per identificar-te si no volies. Sí, ui. Però a mi em sembla molt bé que hi hagués hagut aquesta vigilància, perquè sempre hi ha hagut gent rara en aquest món. I en aquestes coses podien passar moltes coses. Sí, aquestes transformacions i després no saben qui això mateix, Durant el Carnestoltes es podien permetre certes alegries i hi havia l'ambient de festa propi d'un període previ a l'abstinència. Això feia que es visqués amb intensitat. Després feien el ball de Carnaval. Que llavors el ball de Carnaval sí que era una cosa que tothom procurava anar amb els disfressos, com més maco fos, millor. I ja tu ja amb temps ja deies de què em puc disfressar, jo em disfressaré d'això, l'altre d'altre, però hi havia un mutisme total perquè ningú deia a l'altre, tu de què et disfresses? Encara no ho sé. I tu, no ho sé, noia, i potser ja el tenies mig fet el vestit, no? Doncs la que no tenia ganxo de ballar, treia els ventres de pena, perquè aquella nit ballava tota la santa nit. Amb l'enterrament de la sardina es posava fi al Carnestoltes i s'iniciava la Quaresma. Durant els 40 dies de preparació física i espiritual per l'arribada de la Setmana Santa no es podien celebrar festes ni balls. I el dia de Sant Josep, que sempre cau amb la Quaresma, estava prohibit el ball, llavors el dia de Sant Josep trencava la Quaresma i deixaven fer ball. Una vegada van haver de fer el ball aquest i no tenien permís.
Jo els vaig acompanyar a l'església, mossèn Joan, els va rebre i els va autoritzar que podien fer ball. Vol dir, era un senyor, mossèn Joan era un senyor que era bastant obert. Dintre del que era aquell temps era bastant obert. Sí. El dia de Rams, encara dins de la Quaresma, recorda l'entrada de Jesucrist a Jerusalem. La canalla els vestien i llavors sí anaven a venir les palmes, però llavors més aviat era qüestió de llaurer i oliver, sí, s'arreglava una mica la canalleta dintre del que es podia. Passada la Quaresma, arriben les celebracions de Setmana Santa entre març i abril. Un cop engalanada l'església el dia de Dijous Sant, la canalla donava el tret de sortida a les celebracions religioses d'una manera ben peculiar. De Setmana Santa era que totes les parròquies vestien l'altar i a la canalla, amb tots els palmons beneïts el dia de Rams, els portaven a la parròquia, es feien com uns arcs amb els palmons, i s'hi posava el sagrari, amb unes carraques de mà, anàvem a l'església i hi havia un semiofici a la tarda que acabava amb una festa, i la festa era i dic una festa, que era una festa religiosa, s'entén, que era la de matar els jueus. Tots els nanos allà carraquetejant i fent soroll i picant a les cadires o als bancs. Sí, jo, amb els d'allò, bum, bum, això de bum, matar bum. jueus, Sí. jo ja treballava. Sí, no sé qui anava. I quan eren les 10 del matí del Dijous Sant, es feia una parada i donàvem cops a tot arreu. Sí, però tu no havies anat a l'església amb el carrac aquella que feien... Sí, home, però a més a més ens deixaven 5 minuts a picar la taula per matar els jueus. I després continuar treballant. Sí. I això durava 5 minuts, no et pensis, Els dies de Setmana Santa s'havien de dedicar al recolliment i per això no eren permeses manifestacions d'alegria. No podies cantar, no podies anar al cine. Quedava, diguéssim, completament bloquejat, no es podia fer balls ni es podien fer festes aquestes. No hi havia teatre, no hi havia res. L'església volia dictatorialment que allò fossin uns dies de recolliment total. El diumenge de Pasqua culmina la Setmana Santa i l'endemà, per Pasqua, es cantaven les caramelles. Les caramelles es cantaven per Pasqua. Les corals del poble o de fora del poble passaven, feien un recorregut, un itinerari, i cantaven cançons dels coros que es deien d'en Claver. Durant el temps pasqual es feia el salpàs, un ritual a càrrec del capellà del poble per protegir les cases dels mals esperits. El mossèn de la parròquia era avisat pels veïns que volien que se'ls anés a beneir la casa. Llavors, això consistia en venir el capellà, el rector, amb un escolà i un salpasser, que això en deia el salpàs, i et venien a la casa, deien unes oracions. I tu, contribuïes amb la voluntat, O sigui, uns ous, un pa de pagès, 2 pots de confitura, però després es van anar tornant en tela. Les processons, molt presents durant la Setmana Santa, eren un ritual comú en moltes festes religioses i seguien una pauta molt similar. Les professors les feien a dintre de l'església. I a fora al carrer també havia. Sí, jo me'n recordo, era petita, i jo me'n recordo haver vist gent amb cadenes als peus i tot allò que... Sortia el Sant Crist, amb gent vestida amb una vesta d'aquelles, el portaven i tothom seguia la professor. De totes les processons, la de Corpus era possiblement la de més afluència de participants. Sí, per Corpus es feia una professor. Doncs era un matapersones. Un matapersones perquè sortíem de la parròquia i donàvem la volta a tot el que era el poble, per la carretera general. No hi havia problemes amb el trànsit.
Els cotxes ho respectaven si en passava algun, pujant per uns carrers, baixant per uns altres, i tornar parant a la parròquia. I persones grans, també hi participaven, persones ben grans. Es caminava molt, era una professó llarga. I la gent feia les cadires al carrer, jo recordo la Riera de Sant Jordi, a banda i banda, cadires al carrer, esperant que passés el seguici. Era un descrèdit per una família que a la professor, si hi havia gent jove, que a la professor de Corpus no hi anés el jovent de la casa. I dic un descrèdit aquí a Montgat que ens coneixíem tots. Corpus, llavors aquell temps que era molt de dreta, i les dones que més anaven a missa, anaven totes vestides de negre i es posaven aquí com una... que en castellà es diu peineta, en català no sé com es diu, i amb unes mantellines, i bueno, feien molt de goig. I donava goig perquè els carrers mai a la vida estaven tan nets com el dia de Corpus. I tiràvem ginestes per terra, flors... Anàvem a buscar flors pel... Doncs anàvem a collir ginesta, i recordo que anàvem a collir amb coves, de mimbre, anàvem a collir ginesta, i llavors amb la ginesta engalanàvem els altars. I venia el mossèn amb un coro, acompanyat d'un coro i tot el seguici, i llavors la custòdia es posava a sobre d'aquell altar, es feien unes benediccions, es resaven unes oracions, es beneïa i apa, cap a buscar un altre altar. I anàvem tots amb professor i els nens i nenes que havien fet la primera comunió, vestits de primera comunió. Per Corpus anaven vestits de comunió els nens i nenes que l'havien fet recentment. La comunió era un dels dies més esperats per a qualsevol infant. Quan fèiem la comunió, allò era un dia gran, era un dia estupendo, era un dia que com que mossèn Anton en sabia molt, ens tenia a tots el cor robat, però no ho dic a segones de canvi, ho dic de veritat. Hi van haver uns nanos, imagina't tu la gana, el que és pavila, hi havia un costum que feien unes estampetes. Aquestes estampetes deien, recorda la primera comunió del Salvador Baix i Viller. Llavors, aquesta estampeta la donaves a l'oncle, al tiet, al padrí o al veí, a qui et semblava, i aquesta estampeta et donaven una pesseta, un ral o 10 cèntims. Feies unes pessetones. Però hi van haver nens que, com jo, passava molta gana i molta necessitat, que en van fer potser 200. I jo els vaig dir, però què heu fet amb 200 estampes? Que esteu bojos o què? Com ho pagareu, això? Tu no et preocupis. Bueno, fem la comunió, potser era la diada de Corpus, se'n van a la platja, estava així de gent, estava plena de banyistes, i comencen a dir, que vols una estampa de la meva comunió? Clar, en els que es banyaven els hi va fer tanta gràcia que les van acabar totes. És molt curiós. Els actes religiosos eren molt presents en les activitats de les entitats i en la vida i la mort de qualsevol persona. Abans, els carros mortuoris anaven a la casa del difunt, a recollir la caixa del difunt, i llavors un seguici de veïns del poble, com que tots ens coneixíem, generalment hi anava una representació de cada casa. El difunt i la família cap a l'església i després de l'església cap al cementiri. La separació entre barris de Montgat afavoria la competència per organitzar la millor festa major. Aquí hi havia dues festes majors, que eren les tradicionals. La de Sant Joan i la de Sant Jordi. La de Sant Joan pertanyia en el casc antic i la de Sant Jordi pertanyia aquí a les mallorquines. Hi havia una mica de rivalitat entre Montgat del Fum i Montgat del Peix. Hi havia comissions que ho feien, aviam qui pot més.
Els d'un barri no hi anaven i els de l'altre no tant. I nosaltres, d'aquí a allà, jo no havia anat mai, perquè sempre he estat al Montgà del Fum, i al Montgà del Peix, i anava així. En el bar de Can Ximi, per la festa major de Sant Joan, si feia mal temps o plovia, tothom estava content. I suposo que per Sant Jordi, que més d'una vegada havia plogut, els d'allà també se n'alegraven. Unes festes majors meravelloses. Eren molt bones. La festa major l'organitzava el poble, 2 o 3 dies de festa. La gent l'esperàvem amb ganes. Normalment havia acabat de passar la Quaresma. Abans a la Quaresma no es feien balls, enlloc. Doncs estaves desitjant que vingués la festa major. Perquè venia gent de totes les contrades. La festa per excel·lència era la festa major de Sant Jordi, com una confraternització de totes les famílies del barri de les Mallorquines. Primer començaves per la d'aquí de Sant Jordi, d'aquí a la Riera, que era per l'abril. Aquesta és la primera, però després la de Sant Joan, al ser l'estiu, semblava que era més lluïda, no? La de Sant Joan es feia l'embalat a la platja i la Sant Jordi es havia fet allà on hi havia el camp de bàsquet. Sí, l'embalat es feia a la Unió Esportiva Montgat. Va assumir l'organització de la festa major i llavors l'embalat es feia dintre del camp de bàsquet. Es gornia de dintre el poliesportiu, que quan estaves a dintre semblava que estiguessis en un embalat. La festa major de Sant Joan va haver de canviar la seva ubicació a la platja pel risc que suposaven els temporals. L'any que feia un temporal, els músics havien d'anar mirant així perquè l'aigua arribava fins a sota. Que passava per sota dels palcos. I van dir, ojo, que això ho hem de controlar, ho farem en un altre puesto. Es va anar fent en diversos puestos, diverses esplanades, fins a Montsolís, a l'esplanada de Montsolís també s'havia fet l'embalat. I un any es va fer a la plaça de l'Ajuntament, i a la plaça de sense Montgat, toldo, que era preciós perquè es veia totes les estrelles a la nit, era preciós. Passada la guerra, l'organització de les festes majors anava a càrrec de 2 entitats. La Unió Esportiva Montgat s'encarregava de la festa major de Sant Jordi i el Centre Recreatiu Cultural organitzava la de Sant Joan. Anàvem a fer socis, hi havia el soci o el mig soci. I llavors hi havia socis. Els socis pagaven el que tocava. I a vegades s'acabava les festes i deien, jo no hem fet els cèntims encara, Què us sembla si fem un ball de rams, que encara no hi arribem? I tothom col·laborava a comprar un ball de rams, una floreta, un ninotet. També. La rivalitat que hi havia entre les comissions de les festes majors de Montgat va ajudar a millorar l'oferta de les seves activitats. Era un agotament, la festa major era un agotament, perquè és que començaves al dematí i feien sardanes, i feien ball de tarda, i ball de nit, i concert, i feien tantes coses que és que era bueno. Es havien tirat ànecs a mar, que allò nedant, havia fet això de les bicicletes al mig del carrer, amb unes cintes penjades, amb una anella i amb un llapis els vies de veure si d'allò. A més, es feien regates amb llaguts de rem. Tot era molt maco. I feien un ball al Sarauet, que se'n deia, que era al migdia, amb aquelles calors, i la gent aguantava l'embalat. Sí, les noies que anaven a ballar al ball del Sarauet les més grans anaven amb vestits llargs. També feien per la festa major, també feien això de la pubilla, que triaven la noia, la pubilla de Montgat. I per Sant Jordi era la diada de les faves, a la catalana, i les feien a Can Passió. I a Can Passió cada any, per la festa major, feia faves a la catalana. I els pescadors de Badalona, els que podien, com ara l'amo de la barca i així, venien a berenar i es fotien un bon plat de faves a la catalana. Un dels elements fonamentals per a l'èxit de la festa major era l'orquestra, que s'encarregava del concert i del ball. L'orquestra venia la Bianca, que tenia molt de nom. I venien l'Orquestra Florida, i venien Jaume Ventura Rudi. I els concerts de les festes majors i tot. Coses molt maques s'havien fet. Que abans del ball de gala, sobretot, hi havia concert.
Sí, hi havia el concert de l'orquestra que després tocava. Et diré una peça que quasi mai no faltava. Los sitios de Zaragoza. Aquesta era la peça clau. Que l'any que no tocaven los sitios de Zaragoza, la gent ja sortia una mica emprenyada perquè deia, escolta, i no han tocat los sitios de Zaragoza. Normalment, per la festa major, les noies totes estrenaven vestit nou. Les noies estrenaven vestit, la gent anaven arreglats, no? I els nois, a vegades traje. No masses trajes, perquè no donava per tant algun traje per la festa major i sabates noves. Nosaltres, quan teníem 13 o 14 anys, la forma de poder veure una cama d'una noia no n'hi havia cap més. Era posar-se sota les llotges palcos, que en deien llavors, i com que els palcos, les fustes no s'ajuntaven del tot, quedava una miqueta així, doncs per sota les llotges, mirant, llavors ens avisàvem uns als altres, i si podíem endevinar del color que portava les calcetes, allò ja era, bé, festa grossa, perquè és que ja... La festa major suposava per a molta gent uns dies d'alegria compartida en unes circumstàncies marcades per la dificultat econòmica. Que els pares ens deien, no estem per lujos, El que vol un gust ha de tenir un disgust. I veníem morts de son i dèiem, avui no hi aniré, avui no hi aniré. Però encara no tocava la sirena de la fàbrica corrents a canviar-te i anar a ballar. Era la nostra vida, el nostre sistema de divertiment. No teníem res més, I dormíem molt poc, perquè volies anar i fer cap a tot arreu. Perquè quan s'acabaven els 3 dies de festa major, que en feien tard i nit, quasi ploràvem. El ball era una de les activitats més populars de la festa major i també durant la resta de l'any. A Montgat hi havia diversos locals on s'hi feia ball i algunes vegades s'anava als pobles del voltant. Saber ballar o no saber ballar era vital per tenir una mica d'èxit amb les noies. Aleshores això t'obria molt les portes de que qualsevol noia que anessis a buscar i que li agradés ballar bé, on sabés, et deia que sí. Després feien ballets a la sala al centre recreatiu, amb orquestetes petites. Sí, però hi havia ball. I ahí anàvem passant hi havia els ball. nostres anys. Potser podies anar a ballar un dia, si eres ballador, a una societat, al Casino de Badalona o a Can Fava de Montgat. Hi havia els cineballs, diguéssim molt emblemàtic aquí a Montgat, que es feien seccions de cine el diumenge a la tarda i en acabat retiraven les butaques, i això els nanos que érem jovenets els ajudàvem a retirar les butaques, i llavors allà es feien una estona de ball fins a les 9, quarts de 10. I en allà s'han aparellat moltes parelles, molts matrimonis de Montgat han sortit d'allà. Tothom estava vigilant les noies a veure com ballaven. No només si ballaven, sinó com ballaven. I si s'acostaven una miqueta, la mare podia després els hi podia dir no sé què, no? Les nostres mares retiren nostres sempre. Sí. Però ho trobàvem tan normal. Era normal. I que, bueno, que ens feien companyia. Lo lògic era ballar 1 o 2 balls i ella se n'en tornava, tu te n'en tornaves i anaves a buscar un altre. Però si et quedaves ballant uns quants balls seguit, això es deia ballar seguit, aquells dos ahir van ballar seguit, t'hi vas fixar, i això vol dir que era l'inici d'un prometatge. El festeig seguia unes pautes ben definides i en consonància amb les directrius morals marcades per l'Església. Perquè nosaltres, els solters, el que teníem eren les amigues del poble, però de festejar res, perquè aleshores era, com t'ho diré jo, era prohibit festejar una noia si no t'hi comprometies. Podies tenir relació, podies ballar amb ella, podíeu parlar, això era normal, però el que ara anem per festejar, o el que és festejar, si no et comprometies amb una noia
era mal vist per ella. Era molt masclista, això. El noi, cap problema. Al contrari, era un tio espavilat. La noia, marcada i senyalada. La relació amb els pares es basava en una forta disciplina i en el principi d'autoritat. Potser la meva mare em deia, a les 8 de la nit et vull a casa. I com que jo a les 8 estava tan enjugassada jugant, doncs veia baixar la meva mare per una baixadeta que hi ha, amb una espardenya a la mà, i jo, i me n'anava perquè, clar, perquè hi havia molta disciplina, i més jo que va morir el meu pare que tenia 3 anys, i la meva mare va fer els 2 papers. El règim franquista tenia marcat en el calendari el 18 de juliol, el dia de l'aixecament militar, com a data festiva, però alguns treballadors i opositors al règim, amb els anys, es van identificar més amb altres dates com l'1 de maig. A les empreses, pel 18 de juliol, feien uns dinars on anaven a dinar fora els treballadors per celebrar el 18, el gloriós Cimento Nacional, no? I llavors, quan feia l'1 de maig, que la gent anava al camp, estava inundat de guàrdies civils perquè vigilaven que no hi haguessin aixecaments o protestes. Per la Cisa, a premiar, que era l'1 de maig, com que era una festa de tradicions, encara de reivindicatives, quan feien l'1 de la Cisa, allà portaven bastanta gent vigilant-ho perquè no hi haguessin forolls. En una època marcada per les restriccions, es valorava especialment qualsevol cosa que permetés obrir els ulls al món de la cultura. Tenir accés a un gramòfon podia ser una porta oberta a un univers ple de possibilitats. Que hi havia un home molt estimat i tot Montgat se n'ha de recordar sempre d'ell perquè era una gran persona, era en Josep Mata Gavarró. En Mata tenia una cosa que li donava amb corda i feia com una trompeta grossa i jo allà em passava la vida escoltant el Rigoletto, perquè ja et dic, en Mata a l'última hora acabava de dir, hosti, nano. Les ràdios també generaven molta admiració. Els primers aparells que van circular pel poble només podien ser escoltats per una persona. Jo vaig conèixer la ràdio amb un tio meu a Barcelona que en deien a ràdios de galena, a ràdios sense el sabeu. I posaves els cascos i llavors senties. La ràdio de galena. Ens anàvem a dormir 3 germans que érem tots al mateix llit i ens el posàvem una estona cada un. Era una capseta amb una agulla i allà posaves una pedra de color com si fos de plata. I allò, l'agulla havia de tocar allò. I llavors senties la ràdio Barcelona, 2 o 3 emissores. Sobre 1 o 2 hem trobat Ràdio Associació i Barcelona, no recordo trobar res més. Jo tenia el meu cunyat, van fer societat i es va muntar un taller de fer ràdios, feien ràdios. Un parell molt dinàmics. Van fer molts ràdios pel poble, per Tiana, per Badalona, n'havíem fet molts, se'ls feien ells. I jo de menut els veia com ho feien. Jo de petit m'havia fet un ràdio galena. M'havia fet un ràdio galena. La difusió de la ràdio també va permetre accedir amb certa facilitat a informacions i continguts generats a molta distància, tot i que aquests eren controlats i seleccionats per les autoritats franquistes. Després, quan va venir que ja quan la gent començava a tenir ràdio a casa, que llavors van fer una novel·la, una pel·lícula, que el viento se llevó. I veníem al vespre, aquí on estava jo, el número 13 que vivíem, i un que vivia a la cantonada número 1, en Brunet, que escoltàvem cada setmana, quedaven com ara a la tele els capítols, quedaven per ràdio, el viento se llevó. I serials, també hi va haver un temps, Lo que nunca muere, un serial que la gent, mira, el meu pare anàvem per les carnisseries a buscar el greix pels pobles, però de 4 a 5, no sé quina hora era aquesta hora, fins alguns pastos ja li deien, entri, i ja sabien que no podien anar perquè estaven escoltant la ràdio. El Derecho de Nacer, serial, i com van fer la Sara Montiel, l'últim couplet. Jo recordo, els meus pares parlaven molt de les coupletistes a Badalona, que anaven, que estava molt de moda aquella època,
les copletistes, aquesta gent d'algunes volien ser copletistes, cantaven els coplers. I hi havia la Raquel Meller era l'apogeo aquesta, que era la casa de la meva mare avui, la Raquel. Parlaven de la Raquel, que havia fet una deessa, no? El cinema va despertar, des dels seus inicis, molt d'interès. Abans de la guerra, les sessions de cinema s'amenitzaven amb les melodies d'un piano que acompanyava l'acció. Aquesta família es deien Valls, i tenien un cine, que era exactament a la Riera, cantonada amb el carrer Isidro Dunyó. Sí, va haver un temps, el cinema Valls va durar poc. Que era un cine que feien cine mut. I jo recordo de petita haver-hi anat, amb els meus pares, i que hi havia un senyor que tocava el piano. I el cine era mut, no sé com te n'enteraves de lo que passava, però... Érem nanos i vam dir, però, bueno, aneu-hi, però quan es faci fos torneu. Vam entrar al cine, cony, estava fos i ens vam tornar cap a casa. També hi havia una altra sala, també en feien. Durant els estius, també hi havia sessions puntuals de cinema a l'aire lliure a càrrec d'una família que venia de lluny amb el seu cinema ambulant. S'havia fet a la plaça que hi havia al costat de la Unió Esportiva Montgat, era cinema mut. Havia vingut un que li dèiem l'embut de la botifarra, i es posava allà a la plaça, que eren com mig francesos, i anaven mare i fill, i tota la canalla sentats en terra allà a la plaça, i les persones grans es portaven una cadira i allò. I potser l'hora de començar era a les 10. No hi vagis a les 10 i 10 amb la cadira i fer soroll, La pel·lícula era muda, però et feien callar, Ja si calleu! I feien amb una màquina que fotia un soroll, i bueno, pel·lícules d'en Xispita i de convois d'aquells americans d'abans, i el canalla allà tots contents perquè el noi sempre guanyava. I la màquina se li espatllava i deia la botifarrera s'ha escalfat i ha dit prou. La botifarrera se m'ha trencat. I el pobre home l'arreglava i tornava a anar. I llavors rifaven unes tiretes de números, i res, una ampolleta de xampany o el que sigui. I després passava el platet. Quina misèria. Hòstia. El cinema creava molta expectació al poble, especialment entre els més petits, que malgrat les dificultats de l'època feien tot el possible per poder anar-hi. Et donaven una pesseteta al cine, valia 2 rals per les canalles, i els altres 2 rals, 4 xufles, 2 cacoets, que hi havia un o 2 que es posava allà amb un cistell en cacoets, tramusos i tot això, i era la festa que es feia abans el diumenge. Jo tenia una germana que vivia a casa meva, amb la meva mare, i el meu cunyat, doncs, era pescador. I clar, quan feia temporal no podien anar a mar, no guanyaven res, i clar, ells tenien fillets, no? I llavors jo, com que era la més petita, doncs ell anava al bosc i torrava pinyons, i els veníem, no? Doncs la meva mare m'obligaven a mi, el diumenge, a anar allà a l'entrada del cine, a anar a vendre pinyons per poder ajudar la meva germana, no? I clar, jo no hi volia anar. Doncs em deia, hasta que no venguis aquest d'això de pinyons, tu no aniràs al cine. El vens i la meva et darà cèntims i te'n vas al cine. I com entrava al cine, les pel·lícules ja estaven quasi bé, a mitges dites. Feien el Nodo, sí, ja ho crec. 2 pel·lícules i el Nodo. I aleshores el Nodo, sí. I a la primeria, quan sortia el Nodo, doncs t'havies d'aixecar i saludar. Antes de començar la pel·lícula ens feien aixecar drets. No, jo això no tenia temps jo perquè venia pinyons. Clar, no ho veia, tot això jo. El cinema es va convertir en un mitjà efectiu de la propagació dels ideals del franquisme i de la moral cristiana, ja que els continguts de les pel·lícules eren ràpidament assimilats pels nens i joves. I feien pel·lícules, esclar, espanyolades. Llavors, si en feien dels Hermanos Marx, tampoc li donàvem el valor que tenen. I d'en Charlot, i tot, Raza o aquestes així. Llavors al cine, a Can Brunet, van fer les Cruzades, que l'endemà tots anàvem amb espases i corasses pel carrer i no ens vam treure un ull perquè Déu no va voler.
La parròquia aglutinava gent que volia cantar al cor i a interessats en el teatre. Igual que ens van engrescar per cantar al coro, que jo a la meva vida havia tingut veu de cantar, però teníem un mestre que era un senyor fantàstic, un senyor que feia cantar les pedres, el senyor Cruz Redondo, que ensejàvem i cantàvem misses maquíssimes, no per dir-ho. Teníem gent que teníem veus sense estar les veus cultivades, però bones veus. I llavors, si tens un bon mestre, doncs això tu et saben treure profit. I teníem les dues activitats, la coral de la parròquia i el centre del teatre de la parròquia. A Montgat hi ha hagut des de fa molts anys una important tradició teatral, la trajectòria de la qual es va veure estroncada per la Guerra Civil. Montgat sempre ha sigut un poble de grans artistes. Abans de la guerra, amb aquesta famosa república que jo em faig un embolic, a Montgat teníem un quadre escènic de veteranos. Arrel de la guerra i tota aquesta desgràcia que hi va haver del 36 endavant, doncs, el quadre escènic, el centre recreatiu no existia, era un centre que era el bar del poble, Can Fava, que a dalt hi havia una sala de Cal Alzina, però allà també hi havien fet teatre aquests veterans. Durant molts anys, la moral i els costums van impedir que les dones poguessin fer teatre, cosa que comportava certs problemes a l'hora de fer les representacions. Que Montgat sempre havia sigut un lloc que hi havia hagut molta afició al teatre, però es trobava que només eren homes que feien teatre. Quan volien fer una obra havien d'anar a Barcelona i buscar una senyora, una professional, una actriu, i pagar-li l'actuació, perquè no donava, no hi havia economia per fer-ho. I quan nosaltres vam començar, la meva època, clar, 15, 16, 17, 18 anys, llavors ens van dir, home, ara sí que podem fer teatre, perquè hi ha aquestes noies que han començat amb la parròquia, però que també poden fer teatre amb nosaltres. I llavors ja vam començar a fer teatre amb els grans, diem, amb el Centre Recreatiu i Cultural. L'any 1953 es van aprovar els estatuts del Centre Recreatiu i Cultural, una entitat de principis del segle XX que, amb diferents noms, havia estat un focus d'activitats culturals. Passada la guerra, es va tornar a convertir en una referència teatral al poble. Primer es deia Agrupació Artística Montgatina i després li van canviar el nom i sempre havia funcionat amb teatre, amb corals i feien balls. Clar, hi havia una sala, doncs s'aprofitava. Havíem inclús arribat a fer revistes molt especials, perquè sense música cantàvem a capella els que cantàvem i l'altre eren esquetxos, però es feia. Vull dir, va haver-hi uns anys de molta activitat cultural, molta. Aquí alguna festa que es feia era que hi havia el centre recreatiu, el que feien funcions, comèdies, i el poble anaven aquí a la comèdia. El que era el centre recreatiu, allò s'omplia a tope, sempre, sí. Hi anava molta gent, bueno, tot el barri. Però sempre la tradició ha sigut el Centre Recreatiu Cultural, sempre. Durant l'època franquista es va perseguir la presència del català en les manifestacions públiques i culturals. Com que les representacions teatrals es van reduir a un àmbit local, les autoritats van tolerar que es fessin en català, però no va passar el mateix amb la seva difusió escrita, que en deixava constància i que, per tant, havia de ser en castellà. Sempre hem pogut treballar en català, sempre, des de l'any 50-51. Jo mai he fet teatre en castellà. O sigui, en èpoques de la postguerra pura i dura, es feia teatre en català. Fa gràcia perquè els programes estan en castellà, tota l'explicació, però les obres eren catalanes. Normalment buscàvem, els vells, diem, del poble, els agradaven molt els drames. Però quan podíem triar una mica el jovent, sempre ens agradava més fer alguna comèdia. Em recordo que vam fer una obra que se'n deia Els Perucs,
que la gent ens interrompien a cada moment perquè es paraven de riure. Sí, la primera va ser al Pati Blau, aquí a la Festa Major de Sant Jordi. Sí. Havia vist Terra Baixa, els 5 fills. I el gran èxit nostre va ser els Pastorets. Els Pastorets hi va intervenir, jo crec que tot Montgat. Amb decorats propis, que ens els va pintar en Josep Beltri. Però és que el muntatge i desmuntatge de cada decorat, que en els Pastorets n'hi ha la tira, ens va representar fer uns Pastorets que van començar a les 5 de la tarda i van acabar a les 11 de la nit. La gent, jo ho recordo, marxaven, anaven a sopar i tornaven. Bueno, total, que arriben a Llucifer i el dimoni en Satanàs buscant els pastors, m'agafen a mi pels peus a l'infern i em van llançar com si fos una pell de plàtano per una trampilla, però vaig anar a parar sobre el Federico que bufava la pipa del foc. Me cago en tenes, se'm va encendre la barba. Vaig sortir d'allà socorro, perquè se m'encenia la barba. Jo vaig fer els Pastorets, feia d'àngel. I sortia i teníem el noi que ens feia, el senyor que ens feia d'apuntador, era a final d'acte, i l'apuntador anava dient, i jo anava repetint. I no sé què em va passar, que ell va acabar la parrafada, i va avisar, taló. I jo vaig acabar la parrafada i vaig dir, taló? És l'anècdota més divertida que han passat 50 anys i encara ens en recordem. Montgat també ha destacat pel seu interès per l'activitat esportiva. Abans de la guerra ja hi va haver interès pel futbol, un esport que s'imposava arreu. La simplicitat del futbol facilitava la seva pràctica i molts nens hi jugaven durant el seu temps lliure o dins del marc federatiu. I el Montgat jugava contra el Tiana, el diumenge es fotien 4 bufetades i el dilluns es trobaven tots a la porcelana. Durant la República, sota l'aixopluc de la Biblioteca Popular, es va fundar el primer club de bàsquet, un esport que tindria un llarg recorregut i que uniria el seu nom al de Montgat. Els inicis van ser com una secció més de la Biblioteca Popular. Inclús es deia bàsquet, el bàsquet es deia Biblioteca Popular també. Es van fer alguns esports més, atletisme. Hi havia un camp de tenis i en aquell temps aquí es feien campionats locals de tenis. Passada la guerra, les autoritats franquistes van fer canviar el nom de la Biblioteca Popular per semblar massa proper a la ideologia d'esquerres i es va dir Unión Deportiva Montgat. Aquí ja van sortir una sèrie de jugadors que s'ho van agafar amb entusiasme, però tenien traça. Joan Dalmau, Diego, Pagán, Justes, que després ho va tenir de deixar perquè es va fer capità de barco. El suport popular de què gaudia el bàsquet a Montgat va comportar que, malgrat les dificultats que caracteritzava cada època, sempre es busquessin solucions per poder disposar d'unes instal·lacions apropiades. El bàsquet aquí a Montgat va començar on hi havia la Biblioteca Popular, una pista, diguéssim, de terra, i sempre més ha sigut molt arrelat aquí dintre del poble de Montgat. Després es va fer el bàsquet aprofitant una nau que hi havia hagut una indústria i amb la guerra va anar a terra, allà es va fer el camp cobert, el primer camp cobert d'Espanya va ser aquí a Montgat. I allà tot el poble hi va col·laborar. Gent gran que sortien de treballar, ajudant el que podíem amb els carretons, i es va fer el camp cobert. I allà dintre d'aquell camp es van fer moltes festes, molts festejos, grans partits de bàsquet. La construcció de l'autopista, que va afectar el pavelló, va obligar a buscar una nova ubicació per seguir practicant l'esport. Va tenir una davallada molt gran, va ser quan van sortir del camp d'aquí, del camp cobert aquest que teníem aquí al carrer Arno Jàger.
Aleshores, com que es van quedar sense camp, vam anar a jugar a la pista dels col·legis de Sant Joan. Llavors, fent del Mau, ja va cedir, va fer el camp a dalt de l'escola Mireia perquè el Montgat jugués aquí, però esclar, va quedar petit també, i era un rotllo pujar a dalt. Llavors, quan jo vaig entrar, vaig ser al poliesportiu. El bàsquet va traspassar des dels seus inicis la frontera d'allò que és purament esportiu i es va convertir en un fenomen social i una referència per al jovent. El bàsquet era, en aquell moment, no solament un fet esportiu, sinó que d'allà va sortir també la poca cultura que es podia fer sortia de la Unió Esportiva Montgat. El club de bàsquet era un lloc de reunió, de convivència, de fraternitat. No solament es jugava a bàsquet, sinó també era un lloc d'esplai i de convivència. El bàsquet era la vida. Pràcticament tothom, estem dient de nois, van passar pel bàsquet, perquè era una activitat social general. Els meus amics jugaven a bàsquet. Qui no jugava a bàsquet a Montgat? Tant és així que d'aquí han sortit grans jugadors de bàsquet, han participat a la selecció espanyola. El recolzament popular va obtenir com a compensació grans moments esportius que van quedar en la memòria de tots els que els van viure. I la pàgina d'or del Montgat, del bàsquet de Montgat, va ser l'any 46. A l'any 46 el bàsquet van ser finalistes, van fer una final a les Arenes amb el Barcelona d'Espanya ja. La plaça de Toros de les Arenes. Omplerta de gom a gom. La final del Campionat d'Espanya contra el Barcelona. Hi va haver un abans i un després de l'any 55, que va ser l'arribada d'un entrenador pioner del bàsquet, molt ben preparat. Un entrenador de bàsquet se'n deia Albert Gasulla. Del qual aquí a Montgat tothom en parla meravelles i li té un respecte molt especial, perquè en 3 anys aquí ens va ensenyar a jugar un bàsquet modern. En aquell moment va transformar el bàsquet, que és quan els va fer pujar a la Lliga Nacional, però és que a més va impregnar aquesta joventut d'una altra manera de veure les coses. Vam arribar a les finals de campionats de Catalunya, que vam aconseguir l'ascens al que és ara actualment l'ACB, que un equip format, excepte un noi que era de Masnou, que venien aquí, i un altre que era de Barcelona, però que també ja feia 5 anys que estaven aquí, que vam aconseguir un ascens a la Lliga Nacional. Com que recursos econòmics no n'hi havia, doncs, esclar, els jugadors que nosaltres teníem en aquells temps no els hi podíem donar el que ells volien i ens van anar deixant. Vam tornar a perdre la categoria, vam tornar a baixar a segona. Van baixar perquè vam notar moltíssim l'ausència d'aquests 2 jugadors. Encara que al cap de 2 o 3 anys es va tornar a pujar el que era la Lliga Nacional actual, ACB. A la Lliga Nacional el Montgat va anar a la primera lliga i a la segona. A la tercera ens van putejar els àrbitres i ens van fer anar avall i llavors ja no ho vam poder mantenir. Jo tinc una anècdota perquè jo, una vegada que ven aquí al Barcelona, els estàvem guanyant, guanyàvem de 4, s'estava el partit, i jo vaig agafar una pilota i veu que en Kuchaski, un jugador molt bo, i jo era un suplent que jugava amb el primer, em va dir, nano meva, i jo li vaig donar i vam perdre el partit per culpa meva, i jo vaig sortir plorant, i tothom em coneix a mi no per si hagués fet alguna cosa bona, per la pilota que vaig anar a Kuchaski. La proximitat que hi havia entre alguns dels clubs més importants del país feia que hi hagués competència entre els directius per intentar aconseguir els serveis dels jugadors més importants. Hi havia el Joventut de Badalona, el Montgat, el Laietà i el Barcelona, i l'Espanyol quan hi va ser, després l'Espanyol va desaparèixer aviat. Hi va un temps que l'equip bo era el Barcelona i el Montgat, quasi bé.
Bueno, érem i el joventut, però quasi bé érem tant o més que el joventut. El primer jugador de la penya que ens el vam emportar els de Montgat ens el vam emportar en Baró, que treballava a Can Domènec, una corderia que hi havia a la carretera. El van fitxar per una bicicleta i 4 hores extres a la porcellana a la tarda. Per 3.000 pessetes i feina a la porcellana. I ja li deia, l'havien pagada els del joventut. I llavors a la penya, anat al cap d'uns quants anys, va prendre nosaltres en Massaguer. I quan va venir la penya aquí a Montgat, van venir en plan de vedetes. I aquí vam quedar 44-22. La rivalitat que hi havia entre els clubs, especialment amb el Joventut de Badalona, va provocar episodis d'enfrontaments entre seguidors, jugadors i directius. I algunes vegades també havien tingut problemes en els trens, perquè el poder públic de l'altre camp, o sigui, de l'altre equip, també pujaven al tren, o els nostres jugadors, que esclar, acostumaven a ser bastant fortets, es posaven a les portes perquè no entrés la gent apagant els jugadors, no? També hi havia pic, perquè eren molt veïns, Badalona, Montgat, doncs es havia guanyat en el Joventut, els 2 partits d'una temporada. I això va crear un pique, no? Que quan jugàvem el partit, al poble no quedava ningú al carrer. Bueno, amb la penya hi ha hagut sempre una rivalitat. Hi ha hagut una rivalitat perquè a l'època dels anys 50-60 el Montgat tenia uns jugadors molt ferms i la penya sempre ens en picava algun, no? I sempre hi ha hagut aquella rivalitat, la penya i el Montgat. Ui, sí, hi havia ganes i insults i, bueno... Alguna persona amb bastó perseguint-se. Ja no parlem dels àrbitres. Els àrbitres pobres havien de fugir com podien. Una senyora, però que en el bàsquet s'entusiasmava tant que una vegada li va fer un cop de paraigües amb un àrbitre. I altres vegades, quan els àrbitres sortien del camp per anar cap a l'estació, doncs galledes d'aigua plovien de les finestres. En els que estaven al voltant del bàsquet i tota la joventut, els va despertar l'identitat. Allò de que qui perd els seus orígens perd la seva identitat, no? Generacions senceres han transmès una manera de viure i de relacionar-se amb els altres. Aquest conjunt de relacions socials i culturals entre persones és el que conforma la vida en societat. Però, per exemple, jo en aquella època hi dono molt valor perquè hi havia més companyerisme, la gent estava més al carrer però ens ajudàvem i ens coneixíem molt, i ara no saps de qui et pots fiar. Els habitants de Montgat han sabut conservar unes festes i tradicions que tan sols els més joves poden reinterpretar i millorar per en un futur deixar-les en herència. Els divertiments que teníem, no? Però que per aquella època eren festes molt maques. Que les poquetes coses que es feien les disfrutàvem, clar. Les esperàvem amb il·lusió. Estaves pensant en la festa major tot l'any, perquè llavors no teníem discoteques. El jovent els vivíem amb tota la intensitat de la joventut. No es feia mal a ningú i es disfrutava. Els costums canvien amb els temps. Ara quedo parat quan vaig a l'església i diu hi ha una nena o un nen que fa la comunió. Nosaltres érem moltíssims, de les mallorquines i d'allà, entre tots potser érem 20 o 25. Clar, la gent no tenien tantes coses com ara. Tothom té feina avui. De jocs d'entreteniment no ens en faltaven, però eren jocs senzills, però sans. No eren les maquinetes del xiqui-xiqui ara. La veritat, amb les petites coses que aquells anys ens podien portar els Reis i el tió, més que contents.
En canvi, ara els nanos tenen de tot l'any i no valoren res. Però esclar, és que al carrer no n'hi ha ara, i nosaltres ens sobrava el carrer. Quan sortíem del col·legi no teníem que anar a ballet, ni teníem que anar a música, ni que teníem que anar a anglès, ni que teníem no sé què. Però que persones de la nostra edat, tothom recordem aquestes coses que amb carinyo, amb molta estimació i amb molta nostàlgia, perquè ens ho passàvem molt bé, la veritat. Jo, no ho juro, jo no canvio la meva joventut per la dels meus nets. Ja no et parlo de les filles perquè ja són unes altres edats. Donàvem molt valor a les coses. Però, quins temps aquells.